Molt bona tarda. Avui és dijous 9 de febrer del... Perdoneu, que vinc de comprar bueno, cas. Avui és dijous 9 de febrer del 2024. Sense més preàmbuls, aquest vídeo potser algun dia es penjarà, però no, potser no. En el fons és l'entrega oral del treball de llenguatges artístics i en part de la part de les... Ara si em surt de veritat com estic, que amb aquesta angústia. De les... símbol... Dios mío, és igual, em sortirà. El que havíem de fer les... No els símbols, els... Hola, tren, sí. El cas. Bueno, és igual, ara ho explico perquè m'he de concentrar. Aviam, com a treball d'iconografia, l'imatge repetida és la que també algú de la classe ja va trobar, que és el moment aquest de la Hedy Lamarr, que ja es van dir, i molts altres, que vindria a ser el moment previ a l'orgasme o l'èxtasis de Santa Teresa, que allà veiem també el personatge de... Us el porto, que tinc una altra còpia. Que interpreta Isabella Rossellini a Blue Velvet, ¿vale? Llavors, amb una perruca rossa com la que em vaig posar ahir per fer un homenatge als Untitled Film Stills de la Cindy Sherman, les 69 fotografies preses durant el 90, entre el 77, any que vam néixer jo i el Ramon, jo i el meu germà Barçó, el Ramon, i el 80, la Cindy Sherman, que el Ramon va veure al MoMA després que haguessin adquirit una còpia sencera de totes les peces de les 69 que formen el corpus de les Untitled Film Stills el 95 al MoMA i que van exposar entre el juny, el 24 de juny i el no sé què de setembre, bueno, aquí està, amb el paper que t'enviaré, amb el PDF que t'enviaré, entre el juny i setembre del 97, o sigui, fa quasi 27 anys, no? Sí. El juny farà 27 anys de l'exposició al MoMA, que el Ramon va tenir la sort de veure, i que a més, es relaciona amb una peça que és l'altra, per tant, unes de les tres peces de llenguatges artístics, centre, René, són aquesta casa, anglesa, de doble cos, 2 pisos, 200 metres quadrats aproximadament, 100 i pico de pati, 70 de graig, cantonera, carrer Quevedo, amb Covadonga, a final de Covadonga, o sigui, al principi, a dalt de tot hi ha la Torre de l'Aigua, emblemàtic símbol de la ciutat, dissenyada, o sigui, feta per l'arquitecte fill del que era l'arquitecte municipal del finals del segle XX de Sabadell. Lluís... Bueno, també t'ho enviarem un altre treball que el Ramon va fer de projecte final del PEI del MACBA, que ell ho va fer-ho el 2014-2015, l'any aquell que el Pol Beatriz, el Pol va passar de Beatriz a Pol, quan els van fer fora amb ell i el Valentí Roma, degut a la polèmica per l'escultura aquella on sortia una representació del rei emèrit, en aquella època encara era el rei, i a l'exposició de la bèstia i el sobirà. Bueno, en cas, l'edifici de la Torre de l'Aigua és l'emblemàtic de Sabadell, es va construir més endavant, cap als anys 20 del segle XX, junt amb el que també va ser l'arquitecte d'entre altres coses, i era els primers cops que es feia servir formigó armat, també que li fascina al meu germà i a mi també el pont de Vallcarca de Barcelona, que surt en un curt que també t'enllaçaré que va fer el Ramon el
el 98, l'octubre i el novembre del 98, on el primer plano que es veu ve a ser la continuació del que és el pòster de la pel·lícula, que està basat en el quadre que posteriorment Isidre Manils, tot i que l'exposició de l'Isidre Manils del 2008 a Cine Ateneo que van fer al Museu d'Art de Sabadell junt amb el Joan Abelló de Mollet, diu que és del 98 i la va titular Rouaix. El quadre és del 97, perquè ja surt en un documental que va fer el Ramon a segon amb ell, entrevistant-lo amb ell i l'escultor Toni Marquès a segon de l'Escac. Bueno, en cas, i quan veus el curt ja veuràs el personatge de la protagonista, interpretat per Xavi Dorca, l'Eulàlia Alcorcón, surt d'esquena, gira i hi ha una espècie d'edifici fet pels Castells Planes d'una exposició que havien fet en el Col·legi d'Aparelladors al 97, que es deia La Semblança, on a partir de 3 quadros de l'Isidre Manils, fotògrafs feien fotos i escriptors feien una petita narració a partir de les fotografies que hi havia, entre altres, de fotògrafs i el Toni Catany, i de narradors no me'n recordo qui hi havia. Per tant, és curiós que ara fent el treball m'he donat que hi ha un error en quant a la qualificació de l'obra de Manils en el catàleg com a de 97, la que es diu Rouaix, que té unes mides ara t'ho dic, 65 per 54 centímetres, per tant ser un format una mica quadrat. És una silueta mirant un edifici, que després també el Ramon va utilitzar aprofitant imatges de quan els atemptats de Nova York de l'11 de setembre del 2001, hi havia just un home esmorzant i hi ha una de les torres bessones i arriba un dels avions, em sembla que el segon. Les peces, les 69 peces, que són com s'han d'exposar quan s'exposen, de la Cindy Sherman, fan 19,1 per 24,1 centímetres. Vale? Jo el que vinc a dir és que jo estava al vaixell, al No Man's Land, no vaig estar fins a l'abril del 2000, des del dia de Tots Sants del 77, l'endemà que naixéssim, fins a l'abril que vaig venir perquè el Ramon es va intentar suïcidar per tercer cop a la seva vida i jo vaig venir a viure amb ell mig any i després al substituir-lo amb ell i ell se'n va anar al vaixell l'1 de gener del 2021. Totes les que més va produir la Madonna, aquella exposició del MoMA, totes aquelles imatges de la Cindy Sherman a mi li van quedar i a mi més, perquè a més jo estava al vaixell i no em podia moure del vaixell, i tot aquest empoderament i tot aquest fora de camp que impliquen les fotografies i les històries que no expliquen, junt amb també totes les pintures d'Isidre Manils, que a partir del 98-99, passa de fer acrílic, que és el que havia pintat més els últims anys, des de finals dels 80 fins als 90, perquè va tenir una etapa també conceptual, va començar a fer servir un altre cop oli sobre tela. Ell, la fascinació del cine fa que molts cops, part el grosso de la seva obra, podrien ser fotogrames de pel·lícules, valen? Primers plans, sobretot, o plans de tall. Ell s'inspira, com llavors diuen també sobre les obres de la Cindy Sherman, amb la publicitat, però per alguna les seves diuen film stills. I jo més que publicitat, les de la Cindy Sherman, aquestes en concret, veig que són personatges molt més de cine negre o drames o melodrames, no saps ben bé quins, i han creat després d'ella tota una imatgeria que inclús jo diria, no sé, tampoc sé, perquè no he tingut temps d'analitzar-ho, bueno, no he tingut temps d'analitzar-ho, és que no sé si hi ha solució, si hi ha una resposta, no sé si ella va aconseguir captar tota una sèrie d'imatges que tenim a l'inconscient col·lectiu a Occident degut al cine i a tot l'audiovisual que totes les generacions posteriors a que hem sigut infants des de la Segona Guerra Mundial i fins ara, bueno, fins ara no, ara hi ha els mil·lennis d'una altra història, ell ha captat a través de les seves fotografies els films sense títol, fotogrames de pel·lícules sense títol, sobretot el 21, en aquest cas és el que obre l'exposició, que és un fora de camp, una senyora mira, veus edificis darrere. És un plano també molt igual a Eusebio Poncela a la plaça de les Caixes al final del carrer Princesa de Rebato.
ha captat ella aquestes coses que tenim a l'inconscient col·lectiu, i jo crec que a partir de llavors ja d'ella també ja forma encara més part de l'inconscient col·lectiu, i fins a... O sigui, a més és una cosa òbvia, i per algú va pagar la Madonna, i ho va dir obertament, l'exposició aquesta, la primera vegada que s'exposaven totes juntes, s'exposa la Madonna ha reproduït molts cops aquesta imatgeria, sobretot al videoclip de Justify My Love i Secret i Hollywood i tal, d'altres. Amb això vull dir que podríem considerar, i aquí ho veuràs quan t'enviï el treball, el plano contra plano d'una cita que hi haurà, com vindria a ser un poco la pel·lícula, que hi ha 3 versions, 2 de Leo Macari i l'última ja no és de Leo Macari, de Tu y yo, no sucedió una noche, no, Tu y yo, sí, la tinc allà. An Affair to Remember, a veure, els títols són... Love Affair, Tu y yo, An Affair to Remember, Tu y yo, i Love Affair, Un asunto d'amor. De Leo Macari, sent la versió, una del Charles Boyer i l'Irene Dunne, i la més famosa, Deborah Kelly i Cary Grant, que sabeu que es citen a dalt de l'Empire State, al final ella l'atropella, spoiler, o sigui, dic al final, però no suposo, ella no hi arriba, ell sí, però per tant, ell mira allò i ella també mira i és, saps? O sigui, em refereixo a aquesta cosa de... Jo crec, aquí és el que penso que el Ramon no en va ser conscient, que al veure aquesta exposició de la Cindy Sherman que li va xiflar, junt amb una altra que recordo molt que a ell també li va xiflar, que és bastant diferent del que coneixem de l'Edward Hooper, d'aquests personatges amb soledat a interiors d'hotel o en una gasolinera, a diferents llocs, a la del bar, típica de night, tal, té una sèrie també que em sembla que forma part del fons del Metropolitan, d'aquarel·les de paisatges de Nova Anglaterra, sense persones, que capten absolutament no només la llum, sinó la placidesa d'aquests paisatges pràcticament verges, i només amb algunes cases de primera o segona residència, i que crec que han constituït una mica el que és el que ara es veu en moltes sèries que estan a les plataformes, una de les opcions de passar els cap de setmana... Hola, Trens, vine aquí. De passar el cap de setmana de les famílies benestants americanes de la costa est. Anar-se'n a tot el que és Long Island, els Hamptons, Martha's Vineyard, tota aquesta zona. I amb això vull dir que tota la part aquesta... És una part menys coneguda d'Edward Hooper, que el Ramon li va fascinar, però sobretot li va fascinar a Cindy Sherman, els film estils. I després, anys després, el 2005, va tenir la sort d'anar a París a veure una amiga seva, i va, a part de veure l'exposició de l'Almodóvar a la Cinematec, va veure també la retrospectiva al Jodi Pom, que en aquella època em sembla que la directora era una catalana, o una espanyola, o una valenciana, o alguna cosa així. Angela, no ho sé. El cas, i va veure no només els film estils, alguns, no tots, lògicament, sinó molta part de l'obra posterior, i a mi li agrada per això els film estils. I crec que a mi, sobretot, i és el que ara me n'he donat, em va venir la llum fa 2 o 3 dies, i per això he decidit canviar i afegir això dins de llenguatges audiovisuals, fer la reflexió. Inconscientment, jo ja en el vaixell, i ara després ja fa des del post-Covid que ho aplico, però ara veig que degut a què és, intento cada dia vestir, o molts dies, o quasi sempre, vestir segons alguna cosa, alguna excusa hi ha d'haver, però la cosa és intentar crear un personatge que sóc jo mateix i no, perquè hi ha un plus d'elaboració en el vestuari que implica que hi ha una història darrere, que jo tampoc sé ben bé quina és, però perquè la faig inconscientment, i ho trio a partir tots els 2 anys anteriors o 3 abans de fer la carrera, a partir de la pel·lícula que anava a veure aquella tarda a la Filmoteca, i ara una mica potser a partir de la temàtica del que ens tocarà fer classe aquell dia. Poc més, però sempre hi ha quelcom. I llavors m'he donat que la meva pretensió inconscient és fer una espècie de performance sense resultat plàstic, a part de la percepció circumstancial com dir-ho, i que se'n va, que la copses o no la copses, de qualsevol persona que es pugui creuar
amb mi pel carrer, per Barcelona o per Sabadell el dia aquest que vaig vestit d'aquella manera. I pugui pensar quelcom, com quan tots veiem els films estils de la Cindy Sherman, en blanc i negre, són, perdoneu també, um, i, i puguis fer-te una història de darrere de per què aquesta persona va així, o què li està passant, o on va, què fa, tal, no? Després, per seguir una mica quina hora és, porto ja 15 minuts, vull anar ràpid perquè no vull que s'allargui, que això ja és el que ja ho hauries llegit el treball si hagués durat menys. El que faré ara és una petita cartografia del que t'entrego, que t'enviaré, i que és a l'entrada de casa. Ahir vaig tenir la sort, també de casualitat, vaig tornar a veure, després que no l'havia des de feia 20 anys, que la vaig veure al vaixell amb els meus companys de vaixell, el Devil Wears Prada, aquestes memòries que interpreta la Anne Hathaway fent una becària, no, una noia que fa d'assistenta del que vindria a ser, perquè són les memòries d'un llibre que va escriure una noia que va ser assistenta de l'Anne Wintour, que és la directora, ja sabem, de la Vogue americana, i aquí fa la Meryl Streep, que està fantàstica, com sempre. I el fort és que hi ha un moment que es veu la casa del personatge de la Miranda, no sé com es diu, la que vindria a ser l'Anne Wintour, que viu com per allà a Greenwich Village, i quan ella havia de portar el book, que és tot el que va evolucionant, del que han de publicar cada mes amb les fotos, l'evolució que van fent del que decideixen, a l'entrada, just al hall, hi ha un quadre d'Alex Katz, de dues noies morenes d'esquena, que només veiem el clatell mirant una cosa, com us diria jo, dels Hamptons. I per tant, el graciós és que jo, a l'entrada d'aquí de casa meva, aquesta decoració la va fer el Ramon i jo el vaig ajudar a l'abril però la va començar ell, sí, perquè va començar abans, va fer-ho ja el 2019 i principis del 20, jo encara no havia arribat. Hi ha el quadre aquell famós de la galeria, d'una galeria de Nova York interior d'una vernissage, que també és el pòster de la pel·lícula em sembla que també és 98 o 99 BC, Your Friends and Neighbors, del Neil Wood, que surt la Natasha Kinski. Llavors a la cuina, com ja en l'altre debat que vaig entregar, tinc els pòsters de Corazonada, del Coppola i Paris, Texas, amb dos amb Natasha Kinski, pels 80. O sigui, Natasha Kinski, pòsters de les seves pel·lícules recorren la casa. I el cas, aquí també es veu un personatge pèl-roig de clatell, els altres miren la cara, que el pèl-roig vindria a ser el que interpreta ella, que és la galerista, la Natasha Kinski, a Your Friends and Neighbors, Amigos y Vecinos del Neil Wood. I després també hi ha el que era el logo, l'imatge de marca d'una camiseria de Sabadell dels anys mitjans dels 80, fins a principis dels 90, que es deia Cli, que és un clatell d'un tio molt ben pentinat, rotllo anys 40 americà, que podria ser un cari gran, no? Amb la gomina i tal. I posa Cli. I llavors a sobre un altre quadre que li va regalar la meva mare al meu germà quan va fer, em sembla, 20 anys o 18 o alguna així, que és un clatell, però que també podria ser un vell públic. I llavors veiem al sota la Kim Novak, el cabell aquell ros que porta el personatge que li fan interpretar de la suposada dona de l'altre. Bueno, és igual. Ell és morena, el seu personatge s'ha de tenyir de ros per fer l'altre, i ella mateixa mira un suposat quadre d'ella quan és morena. Per tant, és una cosa que no passa a la pel·lícula, sinó és al contrari, no? Però és graciós que és el pòster del 35è curs, el del 98, precisament, a Valladolid, el curs de crítica de cine que va fer el meu germà. I enfrontat a l'altre costat hi ha aquella imatge mítica de l'Espíritu de la Colmena, de l'Anna Torrent i l'Isabel Tallaria, que són l'Anna i l'Isabel, les dues germanes de l'Espíritu de la Colmena, que em sembla que és del 74, que és de l'any central en cine espanyol, que és el 96, que és la 33a edició. Just a sobre hi ha un retrat de la Cristina Borovia que va fer de meva mare i el meu germà, i llavors ja ens trobem a la portada de la Constitució de la República Espanyola del 31, que el president d'aquella època era Niceto, no me'n recordo com, i després les Madres Paral·leles, el pòster secundari, que és l'abraç de la Penélope Cruz i la Milena Smith, amb les ratlles típiques Buren en petit, Daniel Buren en petit, i a l'altre costat d'elles, després d'una abraçada també d'un quadre que ve a significar el mite de Narcís de l'Eva Soto, em sembla que és un quadre del 2004, un collage fet de roba d'un hotel de Berlín d'Alexanderplatz, quan encara era de DR, que van comprar mi germana, els meus pares i tal, fa molts anys, i un quadre també, un pòster que van comprar a Berlín a la Neue Galerie, a la Neue Galerie del museu aquest tan fantàstic, dissenyat pel Mies van der Rohe, i d'una exposició que hi havia hagut del Daniel Buren, i aquí va ser on el Ramon em sembla que li va agafar la fascinació amb el Daniel Buren,
I el fort és que coincideixen molt, que aquí ho podràs veure, i llavors també ho relaciono amb les ratlles, amb diferents mides com que es van augmentant, del que és la bandera catalana, la bandera espanyola, i ja tot vermell i groc. I llavors, amb un quadre que li va regalar un exnovi de mi germana fa molts anys, del Plaça Espanya, que sembla quasi un dibuix de l'Hergé pel Tintín, de l'Exposició Universal de Montjuïc, i a l'altre costat, just oposat, simètricament, la primera exposició que va veure el Ramon quan era petit a la Fundació Miró, el 1984, del Museu Imaginari del Tintín. I fa la mateixa perspectiva i la gràcia que estan ubicats al mateix lloc, no? Perquè on és Plaça Espanya. Les vistes que ara es poden veure, que abans no es podien veure, però que ara és fantàstic perquè sí, si puges a l'edifici de les Arenes que va restaurar, van convertir en centre comercial, el Richard Rogers i altres. El cas, enfrontat davant de la porta, el que vindria a ser el primer que et trobes quan entres i a la casa et rep una entrada com de Coca-Cola, patrocinat per Coca-Cola, unes fotos de jo quan vaig anar a fer una performance íntima del Dia de Tots Sants de fa 2 anys a les famílies de la companya del meu pare i dels nostres avis a llegir fragments de la Montserrat Roig, el Jaime Gil de Viedma i el Jaime Salinas, i poesies i tal. I després per dintre hi ha el pòster de Mantícora, i amb una reixa, que és la de la casa aquesta anglesa, que si quan veieu Mantícora del Carles Bermud, que ara està una mica defenestrat perquè tota aquesta història del Me Too i tal, ja veurà la importància que té quasi al final de la pel·lícula una reixa i una conversa a través d'un interfono. A sota d'això, de la programació l'any passat del cicle de cinema a la Filmoteca que fan sobre l'abril, de Cinema i Jardí, que es diu sempre Paradís Perdut, és com una entrada a la boca aquella del jardí aquell jardí que els inventava els surrealistes que està a Itàlia, el jardí aquell jardí que hi ha aquelles escultures fantàstiques de la tortuga i l'altre que puja. Bueno, que hi ha Bolsonaro, Bromturi. Bueno, i llavors hi ha com si a la boca entrés una cel·luloide. Per l'altre costat, un pòster de la Documenta 10 d'unes vies de tren amb una foto del Ramon que li va fer la Mireia Iniesta, que és la protagonista que anys després va ser la protagonista de l'Acadèmia de les Muses del Guerín, amb una torre d'aquestes d'electricitat allà a l'Institut Pere Calders on estudiaven, pujat, i per tant és una vegada com el tren, les vies del tren, que també està més endavant en el pòster aquest que us dic de que ja veuràs aquí, de l'Espíritu de la Colmena de Victoria Dice, i a la vegada és, per tant, és infinit cel i és terra, o sigui, és viatge, vale? Això per l'interior. I també, amb la transparència, hi ha un dibuix que va fer la nostra mare als anys 50 d'una mare de Déu portant un nen. Més endavant, per dintre, hi ha una ceràmica també que veuràs aquí del Paulí, que era un amic de la nostra mare, que era capellà, va ser monjo i després va sortir de Cuixà, del monestir de Cuixà, una verge amb el nen. I després també hi ha un gravat de la Mare de Déu de Meritxell d'Andorra, i a sobre donant la benvinguda al Kobe, una imatge del Kobe en trajo donant la benvinguda als Jocs Olímpics, però així que la posició lògicament és la que ens recorda Jesucrist a la creu. I després al fons, quan entres ja trobes el pòster oficial que va ser censurat de Madres Paral·leles, que és l'ull, que no és un pit però en forma d'ull perquè està retallat, i com us estava dient, l'ull aquest que està retallat ja em sortirà demà, l'ull, o sigui, és un mugró amb una gota de llet, però clar, l'està ratllat al fons en blanc i negre i el fons és vermell, podria ser un ull amb una llàgrima, no? I el que vull dir-vos, clar, que això sí que és l'important perquè és l'altra peça que a mi em sembla essencial que volia comentar de llenguatges, del que seria llenguatges artístics, és els dos pòsters, tant el de Mantícora l'any passat i el de Madres Paral·leles l'any anterior. Mantícora va guanyar el premi al millor pòster i el pòster és del propi Jaime Rosales, Carlos Bermud, i l'any anterior, el 2022, l'any de Madres Paral·leles, que només va guanyar... no, i va guanyar també Aitana Sánchez Gijón, millor actriu secundària, pues muy bien.
perfecto, no lo recordabas. Ah, y Millor música de Alberto Iglesias, pues muy bien también. Veus? És del Javier Jaén, ¿vale? El pòster, els dos, però el que va guanyar és la primera versió, que és aquesta. I ens remet, lògicament, sempre un ull a l'ull que encara trobem avui en dia als bitllets de dòlar americans, junt amb la piràmide, el triangle, també, que viene a ser lo mismos, o un colom, però avui l'ull, i que llavors aquí t'han relacionat amb dos quadros més, com va fer un amic del Ramon fa molts anys, que veia un retrat molt raro del Ramon fet amb fluorescents, i la nineta de l'ull és la funda d'una xocolatina cosida, i al costat una aquarel·la sobre paper d'un pintor suís que es diu Sandro Godet, d'una exposició que va fer a la Galeria de Manresa, que tenia el meu germà i ma mare, la Rua X d'Art a Manresa, el 2006, si no mal no m'erro. Per tant, he volgut relacionar això, i a sobre està, quan veguis les fotos, veuràs que hi ha el triangle, precisament, però en aquest cas és el triangle de vigileu, precaució, perquè és una escola, a prop hi ha una escola o un parc, o hi passen nens i nenes, i sempre som dos germans que a punt de creuar, i per això m'agrada el triangle. I al costat, un dibuix fet amb bolígraf, amb dos tipus de bolígraf vermell, de l'obra més recent de l'escultor Toni Marquès, que va tenir un accident greu, que va caure d'unes vestides quan estava fent obres al seu taller, i es va trencar els dos peus i tal i qual, i amb tota la part de convalescència va practicar molt el dibuix amb bolígraf, i va fer un pit que veuràs aquí, dos pits, i una mà que agafa el pit i posa la possessió i lo poseído. Exacto, i lo poseído. I a l'altre costat, simètricament, una placa de gual permanent. I amb això ja quasi bé que tancaré, perquè vindria a ser l'al·legoria. Aquí estan les al·legories. L'al·legoria del meu costat dret, que és el femení, és la sirena que protegeix la pau, i que la pau la vegada és la concepció, la divina concepció de la pau, no humana, sinó de la pau, i per tant la pau, tot i que ve ser una cosa, com dir-ho, difícil d'aconseguir, hem de lluitar per aconseguir, o sigui, lluitar no, o sigui, intentar-ho sense lluitar mai, parlant-ho, utòpicament, però és allà on hem d'anar, no? Per molt que sigui difícil, per molt que ens hi vagi inclús la vida, o sigui, hi ha coses que no... La pau universal, la bondat, la humanitat, el ser dignes i benignes i human beings, que és el que sempre em despedeixo, ha de ser sempre això. I està inspirat en un quadre del pubis, aquell quadre que està al Museu d'Orsay, que es diu Pubis... Pubis... Dios míos... que no... Dios mío, em sortirà. Aviam, és que això sí que és important que t'ho digui. Perfecte. A ver si estàs... Pues no és esto. Aquest no és... Ara t'ho dic... ¿Qué es esto? Mira, pues Amigos y Vecinos, aquí perquè li vaig canviar. Quina gràcia, també. Estoy obsesionada con Alec Katz. Pues esto tampoco es las... ¿Cómo puede ser las... Qué desastres? Que no entenc per què posa 1 de 12. ¿Y dónde están los otros? Pues vaig a buscar aquí, que no té aquí. Perdona, que vaig... Perdona que... Doncs no està aquí, és que... Ay, por favor, ¿cómo puede serlo?
És que com ho puc trobar-ho, això? No entenc. Aquí està, fantàsticos. Exacte, Pubis de Chavans, aquell quadre tan fantàstic d'entre guerres, que és una dona cuidant el Colom de la Pau i fent així. Vale? Jo hi vaig afegir-hi la rama d'olivera perquè en comptes de que la portés al Colom, i perquè, a més, el dia anterior havia vist a la Filmoteca, a través de Los Olivos, de la trilogia de la vida del director iraní Abbas Kiarostami. I llavors m'agrada també perquè després de l'últim sopar a Jesucrist i els seus deixebles, els 12 apòstols, van dormir a les oliveres. I llavors, per tant, el meu missatge és, com dir-ho, és unir tant la mitologia precristiana de la religió politeista grega, de les sirenes, no? Que a part tampoc eren per a nada, eren deeses, eren déus, no eren déus, però que de pau, amb la ja cristiana del Colom, que serveix com a pau després de l'arca de Noé i com a l'Esperit Sant que concep. No? Però el meu cas és la concepció de la potestat i a part la dona, que la sirena també és dona, havia de ser una mica pubis angelical de Manuel Puig, inspirat en una natura morta del Rafael Peil, que estava llegint l'Odissea d'Homer, però en aquest cas és com si estigués llegint jo o qui fos el pubis angelical, pubis angelic, que pubis en castellà, en francès és en V baixa, igual que el pubis de Chavans, val? Que el quadre és La Paloma del 1871. Després, aquest costat, aquest ve a ser una barreja del mite de Narcís, del Manto de Cristo, de la Verònica i dels fantasmes. I també, lògicament, la poma de l'arbre de les tentacions, per tant, Adán, Eva, no sabem què cobreix, és una dona, i també Hermes, l'enviat dels déus, l'efecte papallona, i en comptes de serp tenim un cargol. Valen? I hi ha un eix de simetria i també és a partir d'aquell arbre d'allà que ve ser una mica el bosc de les sequoies també de Vértigo, ve ser una mica de que tot i que els homes siguin fantasmes tots i potser mentiders i els pares molts, tot i vius, poden acabar sent un fantasma latent que està allà, que no acabes d'entendre, pot dir, fes això, no saps ben per què, però la tens allà com el fantasma de Hamlet, del pare de Hamlet, no hem de desistir i potser entre tant fantasma trobem alguna cosa, però per tant és una espècie de descobrir buscar el teu propi fantasma o intentar, tot i que caiguis a la tentació del fantasma de la masculinitat d'altri o la pròpia, mantenim la il·lusió. No ho sé, no acabo tampoc de saber-ho. I aquí, que en plan, això de la Velvet Underground, les Marietes, la Petra del Covi, el Naranjito convertit en Naranjita, i els dos ous, un trencat i un obert. Que també és un homenatge a la Fred Vargas, l'última novel·la sobre la losa. Bueno, el cas... I després, a les últimes coses que t'envio, quina hora és que ja tindrà classe, que no arribaré. Veuràs que si els quadros aquests d'Isidre Manils, la Gràcia, el Ramon va descobrir, jo encara vaig flipar més que ell, que el nostre pare tenia unes fotos dels anys 60, finals dels 60, fetes a Sabadell i d'altres llocs, on sempre hi ha homes d'esquena amb carrers amb cul de sac, per exemple, que és la carrer de l'Àngel de Sabadell, i una altra que és l'Escola Industrial, que també hi ha 3 línies d'unes xemeneies que remeten a Viuren, també, que jo sempre estic obsessionat, i llavors un clatell mirant unes runes
i un altre cartell mirant unes vies de tren d'una estació. Però, per tant, és el contrari del quadre d'Isidre Manils, el Ruaix del 97, aquí està, i el contrari que el film estil 21 de la Cindy Sherman, que miren cap amunt i cap al cel, miren cap a baix. I llavors encara n'hi ha una altra més curiosa, que és una altra silueta, que crec que és ell mateix, per tant també es pot ser un autorretrat, que ell mira cap a alguna catacumba, i a la vegada hi ha una escala que baixa i un forat d'escala que puja. Aquesta és la foto que està més amunt. Això ho veuràs a les fotos que t'envio aquí. Enfrontades a l'altre, llavors ja veus que estan dividides amb el paper de paret, que és un mapa mundi amb fondo rosa i fondo blau. Per tant, sempre la dicotomia home-dona, igual com ahir dèiem del quadre del 69 fet amb palla i fusta i sobre tela i cola de Tàpies, que em sembla que es diu palla i cola, ara no recordo, és igual. Un quadre de Tàpies molt famós, que també veig ser un pell públic. Veiem una fotografia del Joan Vilatobà fantàstica dels anys del 17, em sembla, 1917 o 1920, del seu germà, que era molt semblant a ell, eren pràcticament bessons, fent com d'eremita, com buscant la imatge de Déu. N'hi ha alguns quadres que et vas ensenyar de Sant Joan Baptista amb aquella mateixa... No, de Sant Francesc, no? De Sant Francesc o Joan Baptista, mirant com també com amb un posat místic. I a sobre tenim un Jesucrist a la creu fet amb ceres i al costat un oli dels anys 70 comprat en una botiga amb uns encants d'un pallasso trist. I en aquestes tres, ja veuràs que també està a sota, i és un paper de paret com de selva tropical i a sobre un paper de paret diurn de bosc europeu. I per tant el bosc europeu sempre està sobre el tercer món, el que hem conquerit, colonitzat i conquistat, i del fons surten els negres, que els vam esclavitzar molts anys, que és aprofitant unes fotos de Lil X James, aquest cantant americà queer, negre, i també a la vegada sortint d'allà Alex Katz, que té una cara que sembla negra però sembla que és jueu, a més. I ja veuràs que tant el paper de paret s'enganxa, tot és collage, i el marc del propi Jesucrist, el paper de paret es fica sobre el marc. Per tant, perquè veiem com encara la figura de Jesucrist encara, tant per lo bé o per lo malo, encara està molt dintre nosaltres, no tant la figura del pallasso trist, que és a la que d'alguna manera el Ramon es va veure abocat i jo també, i sense pena per això. I a la vegada la foto aquesta dels anys tan important del Joan Vilatobà, que potser és la peça més important que hi ha aquí a casa, del període simbolista superimportant, crec que és dels fotògrafs simbolistes dels més importants catalans. Sí, potser m'estic arriscant, però diria que sí. I això està enfrontat en aquesta altra que veiem de les dues siluetes d'homes buscant alguna cosa en la runa i en el passat i en la cosa europea que sempre estem trepitjant sobrepassat. Llavors, ells dos, l'home místic, l'eremita, Jesucrist a la creu, el pallasso trist, estan sobre una vitrina d'aquestes de metge amb una col·lecció de Barbies que li va regalar el meu pare, de Barbies de segona mà, el meu germà fa molts anys que hi havia sempre, i llavors ja en queden 60 i pico perquè el meu germà em va regalar moltes, el meu pare es va posar histèric, i una fotografia antiga d'una empresa on treballava el meu pare que feien petites màquines elèctriques, les dones feien les màquines elèctriques i a l'altre costat es enfrontant la màquina ja més de les turbines i tal, on els homes feien més l'altre està a l'altre costat. Per tant, sempre hi ha com una espècie de diàleg, i a dalt veuràs que hi ha unes altres... hi ha una peça que va fer el meu germà quan estava a fusteria que havia de fer una làmpara i ell va fer amb un quadre pel carrer, que en el fons ell volia trobar un quadre pel carrer i just quan ho va pensar el va trobar, de les afores d'aquí Sabadell per allà a la Mola, una casa al darrere, i a ell li va recordar que podia ser el típic lloc on afusellaven gent durant la Guerra Civil. I llavors es diu La ferida lluminosa, en homenatge també a l'obra de teatre del Segarra, que va guanyar el Premi Nacional de Teatre el 1954 i que està portada al cine 2 cops, una amb l'Anna Mariscal fa molts anys i una que va fer el Garci, que va canviar el sexe, un dels personatges, el fill Capellà va fer al final una filla monja que feia la Cayetana Guillén Cuervo, que que feia de pare al metge, que era infidel i volia matar la dona amb l'amant, que era la neboda, ho feia el Fernando Guillén mateix, i llavors la Mercedes San Pietro, que feia de mare. En el cas, i a la part de davant el quadre ja estava trencat, aquests quadres que la gent llença però ja el trenquen, no se sap per què,
i ho va trobar el meu germà. I després hi va ficar una bandera catalana, va pintar per darrere els colors de la república, de la bandera republicana, però va canviar l'ordre i va ficar al mig el color lila, perquè en el fons les dones, encara que sembli que no, en totes les guerres, potser en la civil no, però crec que també són les que acaben perdent més i no se'n parla per sobre, sempre en moltes guerres acaben sent piolades i acaben sent moneda de canvi. I per tant volia que la ferida, el que caigués, fos el lila, al costat que cau, i llavors a davant totes les víctimes, monges i capellans, i per darrere les víctimes del costat republicà, ¿vale? I a dalt, com que van haver-hi uns que van guanyar i uns que van perdre la guerra, a dalt el cara al sol i a baix la cançó de les barricades. Això està aquí, al costat veuràs que hi ha una cosa molt graciosa que es va trobar al mig del carrer, que és l'evolució de la moda des de la Mesopotàmia a Egipte fins als anys 60, i el pòster que va ser mític a partir d'una fotografia del Peter Lindbergh, d'Able Conilla, que inclús la Barbara Streisand va copiar per fer un disc seu de duets, on veus amb vermell i blau la Leonor Welling i la Cassandra Coma i els personatges d'elles i la Lolita Flores, i al costat un pòster que va arrencar d'Itàlia, de Florència, el Ramon quan va anar-hi a un institut al 94 o alguna així, de la versió italiana, que és molt diferent de La Flore del mio segreto. Bueno, amb això ja acabo, no crec que sigui el que... No és el que havies demanat, però no em vull enrotllar més i intentaré, abans de diumenge, enviar-t'ho per escrit, tot i que ara ja t'enviaré això, ¿vale? Que tinguis... Ai, no està el catàleg, de lo que te quería enseñarlas. Si és que ho tenies. No, ¿dónde está? Que així t'ensenyo la foto, perquè, claro, si ho tenia, vaig... Oh, Dios mío, si estaba aquí. ¿Dónde estás? Bueno, en fi, és igual, ja, no sé, no, sí, t'ho juro que... No puede ser esto. Bueno, és igual, el catàleg de Cine Ateneo, però ja com que la foto ja està aquí, ja ho podràs trobar. Bueno, no és... bueno, intento enviar-t'ho això perquè ja estic fent molt tard. Sí, vale. Moltes gràcies, Anna, i que tinguis una bona tarda i ja està. Bueno, i t'envio això. Una forta abraçada i ja està. I petons. Merci, gràcies, Déu, petons.